afició, us espero al Palau la temporada que ve. Orgull BMG. El Balomano Granollers ha anunciat avui el fitxatge de l'extrem Pablo Urdangarín, de 22 anys i procedent del Futbol Club Barcelona. Urdangarín signa amb el Fràquim Balomano Granollers per les dues properes temporades i arriba a l'equip d'Antonio Rama per substituir la baixa de Víctor de Sande. L'ex del Barça arriba a Granollers amb la carta de llibertat i en la seva etapa blaugrana, dues temporades en les que ha compaginat el filial amb el primer equip, ha aconseguit marcar 53 gols en 29 partits a la Lliga Sobal. És la quarta incorporació confirmada de l'equip d'Antonio Rama, que fa només uns dies va anunciar l'arribada de lateral esquerre romanès Andrei Busle, de 24 anys i procedent de l'Àngel Jiménez Puente Genil. Busle té un perfil golejador i, de fet, ha estat el màxim golejador dels andalusos amb 112 gols en 29 partits. Un jugador que comparteix passat blaugrana amb Pablo Urdangarín, ja que va jugar al Barça B i va debutar amb el primer equip tant a Lliga com a Champions les temporades 2017-2018 i 2018-2019. A banda, el Fraikin va tancar fa setmanes la incorporació del pivot Ivan Montoya, de 24 anys i que arriba procedent del Bada Huesca. Un altre golejador que ha aconseguit 108 gols en 22 partits, convertint-se en el màxim golejador de l'Osca i que en els seus 4 anys a l'equip ha marcat fins a 344 gols. El club també va confirmar el passat mes de febrer el fitxatge del porter sevillà Roberto Rodríguez, de 22 anys, que ha signat per 3 temporades i que arriba procedent del Benidorm.